des de la seva fundació van apostar per aquesta varietat, per respectar-la, per conèixer-la, per vinificar-la, per aconseguir tenir vins com el que teniu ara a la vostra copa. Teniu a la copa el picapoll de Badal. Una varietat tradicional, tant com que el 1564 ja hi ha documents al monestir de Sant Benet de Bages que la picapolla existia. Benvinguts a Badal, benvinguts al Vicenç Tir. I molt seductor. Si podem definir aquest rosat, el rosat de Badal, un dels rosats catalans de referència per moltes coses. Always goes again. Did you ever feel the windows that keep crying, baby, baby? Més petites que les que ens envolten avui. Les botes que teniu al voltant vostre estan plenes de vi dolç, de mistela. I no dubteu que aquesta mistela també s'està amarant d'aquesta música i de la vostra companyia. Moltes gràcies.